Bona tarda. Compareixo en el grup parlamentari del Partit Popular català per comentar algunes de les iniciatives que el nostre grup posa en funcionament a partir de demà mateix i també per comentar, òbviament, la compareixença que hem pogut veure tots aquest matí, aquest migdia, del secretari del Govern per informar dels acords de la darrera reunió del govern sociovergent de Catalunya, aquest govern que s'ha reunit ja 3 vegades i després de la seva tercera reunió, doncs avui hem conegut quines són les seves darreres decisions. No els hi puc amagar que el nostre grup parlamentari, jo mateix com a portaveu, mantenim una profunda decepció pel que considerem en aquests moments que és un govern que continua instal·lat en la mateixa tònica de la primera reunió, i és que, doncs, pel que ens explica, que ens costa descreure, que ens costa molt de creure que només es dediqui a fer això, però pel que ens explica, doncs, es dedica a seguir en el nomenament de càrrecs, en la distribució de responsabilitats i poca cosa més, no? Nosaltres, doncs, estem, com dic, profundament decebuts, és molt decebedor no escoltar per part del govern, hores d'ara, ja, doncs, com dic, 3 reunions després de que el govern hagi començat a treballar, ni una sola proposta concreta, ni una sola decisió concreta d'actuació, d'acció, de programa, de què és el que el govern està fent o pensa fer amb caràcter immediat per sortir d'aquesta situació econòmica en la que ens trobem, per afrontar la crisi econòmica, per generar riquesa i crear ocupació, que és, al nostre entendre, la principal prioritat en la que hauria d'estar centrat en aquests moments el govern. En lloc d'això, que és el que escoltem? Escoltem una primera informació que és realment sobtant, i és que el govern està molt satisfet, pel que hem escoltat, de que ja té el 80% dels càrrecs públics nomenats i que, per tant, ja està pràcticament en disposició de començar a treballar. És a dir, és una notícia que, en fi, no sé si realment satisfà algú, però el fet de conèixer que el govern ja ha nomenat, 3 reunions després que estigui constituït, 80% dels càrrecs i està pràcticament a punt de començar a treballar, doncs és profundament decebedor, perquè el que voldríem és que estigués treballant ja i que ens expliqui exactament en quins programes, en quins projectes, quines accions, no? D'altra banda, se'ns explica també que hi ha una reducció important de càrrecs eventuals. Ja se'ns havia explicat, ja sabem a més quin és l'import econòmic que significa la reducció d'aquests càrrecs eventuals, i és un import realment, des del punt de vista simbòlic, important, però des del punt de vista quantitatiu, molt poc important. Se'ns està explicant per part del govern que el dèficit de l'any 2010 pot acabar situant-se al voltant dels 7.000 milions d'euros, o sigui, molt per sobre del que s'havia pressupostat, que en el seu moment ja vàrem criticar, i en canvi se'ns parla en aquests moments de reduccions que, efectivament, des del punt de vista simbòlic són importants, però que des del punt de vista quantitatiu són percentatges absolutament irrellevants, absolutament insignificants pel que fa a la gran situació de dèficit que pateix en aquests moments el govern de la Generalitat. I no se'ns parla d'altres qüestions molt importants, de les quals voldríem escoltar què pensa fer el govern, com per exemple de quina és la reducció del sector públic català que pensa afrontar el govern. I em refereixo no només a l'estructura interna del govern, sinó també al que són les empreses públiques que depenen del govern de Catalunya, les entitats públiques, els consorcis, tot aquest mare magnum d'entitats que estan al voltant del govern, que, com vostès saben, són més de 400, de les quals més de 240 tenen una participació majoritària del govern de Catalunya, i d'aquestes 200 i escaig, 40 o 50, doncs, ens deia l'informe que teníem accés fa un any per part del que va presentar el propi conseller, exconseller d'Economia, en aquest Parlament, se'ns deia que n'hi havia 70 que podien ser eliminades automàticament. I tots vàrem ser testimonis de com, no només el Partit Popular, sinó també Convergència i Unió, plantejava en aquest Parlament, a l'anterior govern tripartit, que era imprescindible que es procedís a l'execució immediata d'aquell pla, d'aquell estudi. La nostra pregunta és, i per què vostès en aquests moments no executen ja aquell estudi, que el tenen i que el coneixen i que van demanar la seva execució en el seu moment? Per què Convergència i Unió ha deixat de banda els seus compromisos i les seves exigències quan estava a l'oposició, i ara que està al govern i pot començar a prendre aquestes decisions i pot començar a eliminar estructura innecessària, que està informat des d'òrgans externs independents que cal eliminar, no ho fa? Per què? Ens preguntem. Té por?
ja se li han acabat les ganes de racionalitzar l'administració, o sigui, per què no es prenen decisions? I en canvi es ve aquí doncs, a presumir de que ja s'han nomenat més càrrecs públics, i etc. No? Doncs no entenem realment per què el govern en aquests moments no està actuant com ja hauria d'actuar. Després els hi avançaré, òbviament, i els anticiparé que nosaltres sí que no pensem perdre més temps i a partir de demà, òbviament, després d'escoltar el president, començarem a entrar en el registre de les iniciatives corresponents. No? O, per exemple, no se'ns parla de cap d'aquestes qüestions que els acabo d'esmentar en aquests moments, però en canvi sí que se'ns diu que hi ha una qüestió molt important, que és la Direcció General de Contractació Pública, que aquesta es divideix en una oficina de nova creació que depèn de presidència i una part d'aquestes competències va anar a la Direcció General de Patrimoni. Bé, suposo que ja ens explicaran exactament això, perquè se'ns ha volgut dir que era una qüestió tècnica. Nosaltres pensem que no és una qüestió tècnica, pensem que és una qüestió política, més aviat m'imagino que relacionada amb el control de determinades activitats, però ens agradaria saber exactament en què consisteix, com funcionarà i de quina manera, etc. No? Però que depengui de presidència i que depengui d'una persona que fins fa poc ha estat gerent del partit doncs, que governa, bé, tot això doncs, ens fa ser més exigents encara en el coneixement de les motivacions i del com això funcionarà. Se'ns parla també del nomenament dels consells assessors, molt bé, que encara n'hi ha un dependent que s'ha de pactar amb el Partit Socialista. Bé, seria bo que aquests temes es parlessin amb tots els partits, no només amb el Partit Socialista, oi? Però bé, en qualsevol cas ja sabem que la sociovergència doncs, té aquestes lleialtats, aquestes complicitats. No? I finalment una qüestió que també ens sorprèn molt, no? Millor dit, rectifico, no ens sorprèn, ens confirma una obsessió de l'actual govern, que és la següent. Quan se'ns explica que avui doncs, ja s'han establert les prioritats en les que se centrarà el treball del president de la part catalana de les comissions mixtes de traspassos Estat-Generalitat, se'ns estableixen tres punts. No? Un, estabilitat financera de la Generalitat de Catalunya. Dos, creixement econòmic, situar les bases. I tres, en l'àmbit competencial, algunes qüestions que ja ens explicaran, però situat com a preferent el tema de l'aeroport de Barcelona. No? Per tant, fixi's en vostè que exceptuant el tema de l'aeroport de Barcelona, que és un tema doncs, ja doncs, molt recorregut i molt debatut, sobre el qual saben què opinem, perquè la nostra posició és que el que volem és que sigui eficaç la seva gestió i no tant un problema de titularitats, els dos primers punts, fixi's en vostè, observin que estem parlant de dos temes que són els dos temes claus fonamentals de la responsabilitat del govern de la Generalitat. O sigui, l'estabilitat pressupostària financera de la Generalitat i fixar les bases pel creixement econòmic de Catalunya són els dos elements claus als quals el govern de la Generalitat s'hauria de dedicar amb caràcter immediat i urgent. En canvi, el que se'ns explica és que aquestes són les prioritats de la futura negociació de les comissions de traspassos entre l'Estat i la Generalitat. És a dir, que a partir d'aquest moment se'ns està anticipant que aquells elements que formen part de la responsabilitat primera, immediata i prioritària del govern formaran part d'unes negociacions amb l'Estat. És a dir, és una manera d'anticipar, novament, que els problemes que tenim a Catalunya no són problemes que depenguin de Catalunya o generats a Catalunya, sinó són problemes que tenen sempre la solució en la permanent confrontació de Catalunya amb la resta de l'Estat i amb la reivindicació permanent d'aquelles competències que suposadament farien que els problemes que tenim desapareguessin i deixessin d'existir. Molt mala manera d'afrontar les solucions que Catalunya necessita. Novament, molt mala manera d'afrontar les solucions que Catalunya necessita. Per tant, profunda decepció, el govern continua preocupat amb ser i no amb fer, i necessitem un govern que es preocupi de fer i no de ser, i que deixi ja que es doni pressa a fer els nomenaments, no? I acabi de constituir això. Ens fa pensar tot això que demà, en la compareixença del president de la Generalitat, podem tenir més del mateix. I seria realment una oportunitat perduda, no? És a dir, podríem trobar-nos demà que el president de la Generalitat comparegui en el Parlament per explicar el que el secretari del govern ja ens ha vingut explicant en aquestes últimes compareixences, no? Seria realment, en fi, una oportunitat perduda molt important, no? Nosaltres escoltarem atentament, òbviament, però també en la nostra intervenció, la que produirà la presidenta del nostre grup parlamentari, doncs farem les preguntes que haguem de fer, farem les observacions crítiques que haguem de fer, felicitarem també amb els elements que considerem que doncs, estan enfocats en bona línia, però sobretot, el que posarem de manifest és el que els acabo de comentar. De fugir responsabilitats en aquests moments buscant enemics externs i problemes externs és una mala manera de governar, i deixar de pensar només en l'estructuració i fer el que cal fer per sortir de la situació de crisi econòmica que patim, és realment el que ha de centrar la prioritat d'aquest govern i no és el que està passant en aquests moments.
Nosaltres, demà en el ple, intentarem que el Parlament de Catalunya es posicioni també sobre una qüestió que al nostre entendre és molt important i que entenem que seria bo que el Parlament de Catalunya es manifestés per unanimitat. No els hi avançaré, no els anticiparé el contingut de la declaració que ens agradaria que el Parlament assumís demà, perquè precisament doncs, estem intentant que sigui fruit del consens de tots els parlamentaris, però sí que els anticipo que és una declaració institucional que ens agradaria que condemnés des del Parlament de Catalunya, es condemnessin els atemptats terroristes soferts per les esglésies cristianes recentment, a Bagdad, a Alexandria. Com vostès saben, doncs, hi ha una persecució religiosa sistemàtica que estan patint les comunitats cristianes, Orient Mitjà i països d'Àsia i Àfrica, i voldríem que el Parlament de Catalunya es pronunciés unànimament en defensa de la llibertat religiosa en el món, de la pau, de la convivència i especialment en aquells països en els quals s'està conculcant de manera flagrant l'exercici d'aquesta llibertat fonamental. Ens agradaria que fos una declaració, com dic, doncs, de consens, d'unanimitat de tots els grups de la cambra, i estem doncs, en aquests moments encara parlant amb els grups parlamentaris per intentar que això sigui d'aquesta manera. Òbviament, si no fos possible arribar a un consens, el grup parlamentari del Partit Popular doncs, la presentaria individualment com a proposta de resolució, però ens sembla que seria bo que demà mateix doncs, això pogués ser assumit per part del Parlament de Catalunya. I, lògicament, no podria ser d'altra manera, nosaltres a partir de del debat de demà, doncs, hi ha dues qüestions que doncs, activarem automàticament i amb això acabo. Una és insistir en la necessitat de que es faci un ple extraordinari per parlar de la crisi econòmica i les solucions a aquesta crisi econòmica, de les mesures concretes, de les accions, dels programes a emprendre amb caràcter urgent per sortir de la crisi econòmica i que no perdem el temps amb altre tipus de debats i no busquem enemics externs i ens dediquem a fer la feina que hem de fer, per un costat, i per l'altre també a demanar a partir de demà que es constituiran totes les comissions del Parlament d'aquesta legislatura, no podíem fer-ho abans, ho farem ja demà mateix, a demanar la compareixència urgent de tots i cadascun dels consellers que han estat nomenats perquè vinguin en seu parlamentària a explicar quin és el seu projecte, què és el que pensa fer i com pensa afrontar la seva àrea. Dic que ho demanarem perquè, malgrat que habitualment és costum que els consellers nous doncs, acabin venint voluntàriament a fer-ho, és bo que ningú s'adormi. I com que veiem que aquest govern de moment no es caracteritza precisament pel seu dinamisme, doncs abans de que s'adormin també els consellers i es contaminin d'aquesta dinàmica lenta, doncs intentarem des del grup parlamentari doncs, estimular-los a que vinguin el més aviat possible. Això que els acabo d'explicar, juntament amb el que ja vàrem anunciar de la nostra proposta de llei catalana d'estabilitat pressupostària i també de mesures fiscals per estimular el creixement de les petites i mitjanes empreses, centrarà el que serà l'activitat que nosaltres a partir de demà mateix doncs, posarem en funcionament en aquest Parlament. I quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. Sí, li volia preguntar per les declaracions de Mariano Rajoy d'aquest matí sobre l'ús del català al Senat, que s'ha començat a aplicar aquesta mateixa tarda. Diu que en un país normal això no passa, no passa al carrer. M'agradaria saber com interpreta aquesta valoració de Mariano Rajoy. Bé, és un comentari que s'ha d'entendre en el context del moment en què es produeix, no? O sigui, jo penso que per un costat hi ha una qüestió que entenem tots doncs, que és raonable en un país com el nostre, en el que hi ha la diversitat i la pluralitat lingüística, que és la possibilitat de poder doncs, utilitzar les llengües, especialment en els territoris en els que aquestes llengües són cooficials, i una altra qüestió és que en els àmbits, especialment en els àmbits parlamentaris, on hi ha una de les llengües cooficials que és comuna a tothom, doncs també és lògic que s'entengui que doncs, es pot utilitzar aquesta llengua comú a tothom sense que això estigui perjudicant absolutament a ningú. No? I que per tant doncs, hi ha aquestes suspicàcies doncs, que aquí en aquest país es mantenen, en altres llocs no es mantenen perquè tothom entén i accepta i comparteix que una llengua comú és una llengua de tots i que utilitzar-la tots no està perjudicant a ningú. No? Jo doncs, entenc que aquest comentari s'ha de circumscriure en aquest concepte de normalitat del que significa que hi ha una llengua oficial de tots, que és de tots i que per tant utilitzar-la de manera comú no és perjudicar a cap de les parts. No? D'altra banda, és de tots conegut, sobradament conegut, òbviament, la nostra posició pel que fa a la utilització de les llengües pròpies en cada un dels territoris de les regions autònomes que tenen llengua pròpia, que és llengua cooficial, evidentment, amb el castellà, que és llengua de tots, no? I, per tant, doncs, crec que no té cap altra significació que aquesta. A mi m'agradaria conèixer la seva opinió sobre l'advertència que ha fet Carlos Ocaña d'intervenir si la Generalitat supera el seu límit de dèficit.
Bé, jo he de dir que està carregat de sentit comú, aquest comentari. Està carregat de sentit comú. Pensin que Espanya ha de complir amb uns barems de dèficit d'endeutament que marca la Unió Europea i les comunitats autònomes han de complir amb uns requisits, amb unes magnituds de dèficit d'endeutament que marca el Consell de Política Fiscal i Financera de l'Estat espanyol, en el qual participen totes les comunitats autònomes. I en aquests moments ni uns ni els altres no compleixen. És a dir, Espanya té dificultats a complir els seus índexs d'endeutament i dèficit i les comunitats autònomes, doncs, algunes no compleixen d'una manera, doncs, flagrant, no? I, de fet, en aquests moments se'ns ha anticipat per part del govern que Catalunya quedarà fora de poder complir aquests barems. Per tant, crec que està carregat de sentit comú que qui és el responsable de les finances de l'Estat, davant del fet de que les comunitats autònomes incompleixen els requisits de dèficit i d'endeutament, doncs es plantegi la possibilitat de prendre mesures legislatives per evitar que això passi. Forma part de la responsabilitat d'un govern, d'un estat, i, en fi, els hi parla un que considera que pràcticament és que en aquests moments, amb la situació en la que ens trobem, aquests dèficits s'haurien de prohibir per llei, no? I és per aquest motiu que existeixen les lleis d'estabilitat pressupostària, per establir uns barems i que no es puguin vulnerar, no? Jo encara recordo, i vostè segurament també recorda, en els debats parlamentaris que vam tenir aquí fa poc amb l'exconseller d'Economia, amb el tripartit, no? On nosaltres denunciàvem que el govern de Catalunya incompliria aquestes xifres, aquests índexs, i se'ns deia que no, que això no era veritat, que érem uns alarmistes, i la veritat, doncs, es constata que el cert és el que és, no? Per tant, repeteixo, carregat de sentit comú, i a qui no li agradi, doncs no li agrada, però evidentment el que podem fer és tancar els ulls a la realitat, i la realitat és aquesta. Senyor Millo, vostè I, que està... per, em permet una cosa. I això no té res a veure amb la capacitat d'autogovern. És a dir, perquè autogovernar-se també vol dir autogovernar-se bé. I quan un s'autogoverna malament, doncs llavors doncs hi ha d'haver algú, que un altre, que pugui prendre mesures per evitar que això passi. Perdó. Senyor Millo, vostè que està dutxó en la matèria, la llei d'unitat de mercats que proposava ahir el Mariano Rajoy, vostè creu que això beneficiaria en algun punt l'economia de Catalunya respecte a la comparativa amb altres comunitats i respecte als dumpings que hi podrien haver-hi a cada territori? I per altra banda, ho sento, però és que no m'ha quedat gens clar si vostè comparteix o no comparteix l'opinió, si som un país normal o no, respecte al català Mariano Rajoy al Sí, Senat. és clar que sí. En relació a la primera, penso que sí. És a dir, que garantir els criteris d'unitat de mercat beneficia a totes les parts que configuren aquesta unitat. I, per tant, produeix també rendiments a escala i evita desfasaments i evita també competències deslleials. Jo crec que és positiu, nosaltres ho hem defensat sempre, forma part del nostre posicionament doctrinal en matèria econòmica i, per tant, doncs, absolutament d'acord, no? Cal reforçar aquests mecanismes d'unitat de mercat per beneficiar el funcionament de l'economia i per ser també més competitius davant de l'exterior, que en definitiva també es tracta de ser competitius davant dels països tercers, no? Totalment d'acord. I efectivament, clar que comparteixo el que diu el senyor Rajoy. Nosaltres hauríem de ser un país normal i en un país normal certs debats artificials que alguns generen no es produeixen. I és el que he intentat explicar abans, no? És en un país normal, quan hi ha una llengua que és cooficial, comuna a tothom, ningú planteja que utilitzar-la és en perjudici de la pròpia llengua d'un mateix, no? Això no passa en un país normal. I aquí passa, per què? Perquè hi ha algunes persones o entitats que plantegen constantment això com un problema, com un dèficit, com una dificultat, no? Jo comparteixo perfectament aquesta afirmació, perquè el significat és aquest, no? És a dir, que no hauria de passar això, no hauria d'entendre's que la utilització comuna de la llengua comuna és un fet que perjudica una llengua pròpia. No és així, no? Per tant, comparteixo totalment en aquest sentit el que manifesta el senyor Rajoy. I respecte a la primera resposta, això voldria dir aquesta unitat de mercat, però en canvi no veig que es postulin per la igualtat de pagament a la caixa comuna. Què vol dir Per la tant, igualtat de pagament a sí. la caixa comuna? És a dir, que si tothom, si, com vostè diu, això beneficiaria l'economia catalana, entesos aquesta unitat de mercat, en canvi no veig que defensin amb aquesta passió la unitat fiscal, diguem-ho així, l'homogenització fiscal Sí. de totes les comunitats, és a dir, la contribució que totes farien en la cistella comuna d'impostos, que evidentment Sí. les balances fiscals desvirtuen aquest diferencial. No, perquè vostè parteix d'una posició, puc respectar-la, de que aquí contribueixen els territoris i jo parteixo d'un alt i no partim d'una altra concepció de que qui contribueix són les persones.
És a dir, vostè contribueix amb uns impostos que vostè paga com a persona en funció dels seus, de les seves rendes, i les empreses contribueixen en funció dels beneficis que obtenen. I, per tant, això no té, no té una relació directa amb els territoris. Llavors, el concepte d'unitat de mercat vol dir que hi ha un estat que recauda, a més hi ha un sistema, hi ha un model de finançament que permet que les parts d'aquest estat recaudin una part importantíssima d'aquests impostos per cobrir les necessitats de finançament de les competències que tenen transferides. Per tant, jo entenc que una cosa no està gens renyida amb l'altra. Sí, una qüestió ràpida. En relació amb el que s'ha comentat abans de la possible eventual intervenció del govern de l'Estat en les finances, o bueno, per evitar el deute, el dèficit de la Generalitat, vostè diu no s'ha de plantejar com una qüestió d'atac a l'autogovern, sinó una qüestió de racionalitat. Bé, hi ha qui no ho veu així, en qualsevol cas, avui el govern, en la roda de premsa del migdia, sí que ha parlat d'un govern fort. Aquest govern fort, si hagués de menester el suport del Parlament davant d'aquesta possible ingerència, abans hem sentit Iniciativa que diu que hi estarien a favor, que hi apoyarien per evitar qualsevol retallada o qualsevol ingerència, quina seria la postura del PP? Me l'imagino, que... me l'imagino. Sí. No, és que el que no veiem és la retallada ni la ingerència. És que no veiem aquesta retallada. És a dir, jo no veig en cap de les afirmacions que he escoltat fins al dia d'avui, no he vist en cap moment ningú que hagi dit que s'ha de retallar el marc competencial de la Generalitat de Catalunya. Això no ho he sentit dir a ningú. I ningú ha dit que s'hagi d'incomplir la Constitució ni l'Estatut d'Autonomia Constitucional que tenim ara. Jo no he sentit ningú que digui això. Per tant, jo no sé per què alguns automàticament, davant de qualsevol afirmació que impliqui esforços de racionalització i de contenció de la despesa i de reducció del dèficit, automàticament veuen un atac a les competències. És que ningú ho ha dit, això. Jo no he escoltat per part de ningú. Per tant, escolti, l'autogovern de Catalunya té el que té, i és importantíssim i cal desenvolupar-lo. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya constitucional, posterior per tant al recurs, a la sentència del recurs de constitucionalitat, és un estatut que ens dona un marc normatiu i un marc competencial importantíssim que cal desenvolupar, i la Constitució garanteix l'estat de les autonomies que tenim avui, i ningú ha dit res que vagi contra la Constitució ni contra l'Estatut d'Autonomia. Per tant, un esforç de racionalització, de simplificació administrativa, de no solapament d'administracions unes sobre les altres i de reducció de la despesa, això en època de crisi no és tan sols que no sigui cap ingerència ni cap atac a ningú, és que és del tot necessari, és imprescindible. Per tant, les persones que davant d'aquest tipus de pronunciament veuen fantasmes i atacs allà on no hi són, doncs crec que poder tenir un altre tipus de problema, no? Però en tot cas, jo descarto la tesi perquè no veig en aquests anuncis ni voluntats d'ingerir ni d'atacar el que són les competències que l'Estatut ens dona i que la Constitució preserva. Perquè l'Estatut d'Autonomia el tenim perquè tenim una Constitució, si no, no el podríem tenir. En relació a la mesura dels 80 quilòmetres, que aquest migdia el govern ja ha anunciat que aplicarà la flexibilització d'aquí a 15 dies, m'agradaria saber què en pensen des del Partit Popular. Sí, nosaltres estaríem per l'eliminació d'aquesta limitació, ja ho vàrem dir en el seu moment, i de fet també ens va sorprendre que el govern de Convergència i Unió, que sempre durant l'última legislatura l'hem escoltat moltes vegades en contra d'aquesta limitació, el propi conseller de Territori i Sostenibilitat, la primera declaració que va fer, crec que 5 minuts després de nomenar-lo conseller, va ser que l'eliminaria, i poques hores més tard ja va començar a fer marxa enrere dient que flexibilitzaria, i que, etc. No? Creiem que, en fi, preferiríem escoltar en aquests moments per part del govern afirmacions com les que feia quan era cap, quan era en oposició, i que en canvi ara quan s'han posat a governar, doncs algunes de les qüestions les frenen. No? És un altre exemple d'aquells que són decebedors, perquè crec que les expectatives que havia generat aquest nou govern, aquest canvi que els electors van demanar el dia 28 de novembre, poc a poc, dia a dia, a mesura que van passar el temps, doncs anem veient, i penso que amb això recullo molt també la sensibilitat que notem en el carrer, doncs una certa decepció de moment per la incapacitat de convertir aquests compromisos en realitats. En fi, anirem escoltant i passant els dies i veiem com això es tradueix en realitat. Doncs molt bé, bona tarda.